ser el millor que hi pugui haver. El meu desig és ser entrenador, la gran prova de passar. Viatjaré a qualsevol lloc, arribaré a tots els racons. Per fi podré desentranyar el poder que hi ha a Pokémon. És Pokémon, fes-te'ls tots teus. És el meu destí, la meva missió. És Pokémon, tu ets el meu fidel amic, cal que tu i jo ens defensem. És Pokémon, fes-te'ls tots teus. Així serem els millors amics. T'ensenyo jo i tu a mi. Pokémon! Fes-te'ls tots teus! Fes-te'ls tots teus, Pokémon! No us n'aneu! Ara ve el Rocket Rap! Atenció a tots els entrenadors Pokémon! Per ser els millors els heu de tenir tots. Avui en coneixereu 30 més. És la prova de foc. Fes-te'ls tots teus! Fes-te'ls tots teus! Fes-te'ls tots teus! Fes-te'ls tots teus! Articuno, Jinx, Nidorina, Reptil, Haunter, Squirtle, Chansey, Parasect, Execute, Muk, Dugong, Johto, Lapras, Vulpix, Raidon. N'hi ha 150 o més que tu veuràs després. Mestre Pokémon és el que jo vull ser. Charizard, Machamp, Pinsir, Goffing, Dugtrio, Golbat, Staryu, Magikarp, Ninetales, Ekans o Mastar, Sipter, Tentacool, Dragonair, Magmar. Ei, Déu-n'hi-do! No t'ho creguis tant, que demà serà més difícil. Continuarem fins a arribar a 150. Ningú no ens aturarà. Els aconseguiré sense excepció. Fes-te'ls tots teus, Pokémon. Els aconseguiré sense excepció. Fes-te'ls tots teus, Pokémon! Els aconseguiré sense excepció. Pokémon!